Gasto més de mig salari per pagar el lloguer. Cada estiu em pregunto si aquest és el més fresc que viurem a partir d'ara. Vull tenir criatures, però no m'ho puc permetre. I si les tinc, tornaran de l'escola parlant en castellà? La catalanitat es dilueix. Què podem fer per revertir-ho? Com ser independentista després del procés? Rodalies és un desastre. Fins quan les dones seguirem cobrant menys per treballar més i patint violències masclistes? Vull poder parlar de seguretat des de l'esquerra i fer-ho sense alimentar l'extrema dreta. N'estic tipa de tants turistes, però si no venen, de què treballem? Tindré una feina millor si em passo 5 anys estudiant? Com ens reindustrialitzem de manera sostenible? Vull una transició energètica i alhora preservar el nostre patrimoni natural. Quan sóc a Barcelona, ja no em sento la capital del meu país. Barris sencers dedicats al turisme, amistats fugint pel preu de l'habitatge. I la sensació que cada cop costa més sentir-hi algú parlant català. Tornarem a sentir orgull com a poble? Perquè malgrat l'emergència nacional i social que vivim, és necessari tornar-nos a activar. I forjar idees per avançar cap a una nova construcció nacional. Per fer-nos preguntes, Per cercar respostes. neix Nexe Nacional.